El punt següent de l'ordre del dia és la presentació de l'informe de gestió del Secretariat Nacional 2013-2014. Primer, el secretari ens presentarà la part general de l'informe de gestió i després els responsables dels 5 projectes del Pla d'Actuació 2013-2014 presentaran la situació actual dels projectes. Per tant, teniu aquí el Jordi Martínez, que comença la presentació de l'informe de gestió del Secretariat Nacional sortint. Si us plau, us demanem silenci, us demanem que seieu i callem, que hem de continuar. Si algú ha de discutir, si us plau, que vagi a fora. Si algú ha de discutir, si us plau, que surti. Vinga, anem-hi. Bon dia a tothom. Començo la presentació de l'informe de gestió del Secretariat Nacional del període 2013-2014. Intentarem evitar una simple numeració de les feines fetes i fites assolides durant aquest període. Volem contextualitzar aquest informe amb les principals feines realitzades per aquest secretariat en la perspectiva de futur del període abril 2014-abril 2015, en el qual els projectes que estem desenvolupant es mostraran en tot el seu potencial. Tot i així, considerem que cal destacar l'encert d'aquest secretariat a l'hora de passar d'una estructura més dispersa, basada en petits nuclis, iniciatives desorganitzades i amb l'únic punt en comú del full de ruta i les accions nacionals al voltant de la Diada, a una estructura en xarxa i organitzada en base a un pla d'actuació d'abast nacional. Per tant, considerem que aquest secretariat deixem una estructura constituïda i encarrilada per afavorir l'acompliment dels objectius de l'Assemblea. Tot això no va ser possible sense la feina de reforma dels textos normatius de l'ANC, fet al llarg del procés de l'Assemblea General de l'any passat. Una feina feixuga, cansada i difícil d'explicar, però que ens ha permès tenir uns estatuts i un reglament de règim intern adaptats a la feina que s'ha realitzat i un full de ruta que ha estat una guia importantíssima per aquest any. El 8 de juny... Gràcies. El 8 de juny de 2013 es va celebrar les eleccions al Secretariat Nacional. Una setmana després, el Secretariat sortint es constituïa, escollia els 4 càrrecs orgànics i decidia l'estructura de les comissions. Durant les setmanes posteriors, totes les comissions aprovaven els seus plans de treball i escollien els seus coordinadors que s'incorporaven al nou comitè permanent. La primera prioritat del nou Secretariat Nacional va ser la via catalana, a la qual hi va concentrar tots els seus esforços. La via va ser una gran obra col·lectiva que va situar-nos com un dels principals actors del procés. L'Assemblea es va guanyar indiscutiblement el paper d'interlocutor imprescindible per a la resta d'actors socials, polítics i institucionals. Paral·lelament, la via també va comportar la demostració de la gran capacitat d'organització i mobilització que té l'Assemblea Nacional Catalana per impulsar aquest procés en la direcció adequada i el ritme més convenient. El protagonisme que ha guanyat l'Assemblea també comporta un ampli suport en forma d'adhesions, fent que augmentessin extraordinàriament el nombre d'adherits fins a arribar al nombre de 51.012 adherits a data 4 d'abril. Dels quals 34.105 són membres de ple dret, 1.805 col·laboradors i 15.102 simpatitzants. Un augment respecte a l'any passat del 90%. Si us sembla bé, els deixem per després.
que tenim l'agenda molt plena. Seguim, que anem molt tard i tenim molta cosa encara per fer. La necessitat de mantenir aquesta capacitat organitzativa i de mobilització es va traduir en l'aprovació el setembre passat del Pla d'Actuació 2013-2014, que també anomenem Via Catalana. Aquest és un dels fets més transcendentals d'aquest secretariat sortint, ja que en aquesta etapa del procés el Pla d'Actuació estructura la feina de tota l'Assemblea en 5 grans projectes d'abast nacional, permetent una millora en l'optimització d'esforços i de recursos. Aquest pla també introdueix un element fonamental, com és la relació entre cada projecte i una de les dues vies que ens han de permetre assolir la independència de Catalunya. Això queda recollit i desenvolupat a la proposta d'actualització del full de ruta pel 2014-2015 que els meus companys us presentaran més tard. El Pla d'Actuació 2013-2014 ens serveix pels 2 escenaris possibles. La celebració d'una consulta pactada o tolerada, la via A, a la qual l'ANC hi dona plena prioritat, o bé l'escenari en què la consulta no és permesa, la via B. Sigui quin sigui l'escenari que finalment es doni, és ben segur que hi ha 3 feines que haurem de seguir fent. La primera, consolidar i ampliar la majoria social. La segona, internacionalitzar el procés. I, finalment, impulsar la preparació democràtica d'estructures d'estat, ja des d'aquest moment. Per dur a terme el pla d'actuació es proposen 5 projectes que actualment ja estan en marxa. No els tractaré ni els detallaré perquè després els meus companys, els coordinadors de cada projecte, us els presentaran amb més detall cada un d'ells. El 23 de novembre de 2013 va tenir lloc a Seva el primer Consell Territorial i Sectorial, un òrgan de nova creació arran del procés de modificació d'estatuts i reglament de règim intern de l'any passat. Aquest Consell Territorial i Sectorial es va celebrar amb representants de la majoria d'assemblees territorials i sectorials. Va ser una jornada de treball ben valorada per la majoria dels assistents que obre un camí que caldrà seguir amb més intensitat en el futur immediat. En el marc del Consell Territorial i Sectorial es va fer pública la primera declaració de novembre, la primera declaració política del Secretariat Nacional. La situació política d'un cert estancament i masses mostres de desunió entre els partits polítics favorables al dret a decidir va fer-nos veure convenient exigir públicament el compliment del compromís de fer pública la data i la pregunta de la consulta i tornar a demanar la màxima unitat possible. L'acord del 12 de desembre sobre la formulació de la pregunta i la data per celebrar la consulta satisfeia la nostra petició, tot i que la solució adoptada no s'ajustava del tot a la proposta de l'Assemblea. Aquest acord ha posat en marxa el procés polític per fer possible la celebració de la consulta i ha visualitzat a l'ampli suport parlamentari a aquest procés. La proximitat de les eleccions europees del 25 de maig va comportar l'aprovació d'una segona declaració política el 15 de febrer a Manresa. Aquesta es centrava en la necessitat de construir una candidatura unitària d'ampli espectre sociopolític que permetés anar consolidant la majoria política a favor del procés. Malauradament, aquest objectiu no s'ha pogut aconseguir, tot i les múltiples converses i negociacions mantingudes amb tots els actors del procés, posant en evidència les enormes dificultats que encara haurem de superar al llarg d'aquest procés. O sigui que anem tard, perdó. La data del 9 de novembre del 2014 fixa una fita concreta per fer tot allò que serà necessari per guanyar la consulta. Era, doncs, inevitable actualitzar el full de ruta de l'Assemblea per adaptar-lo al nou context polític i introduir-hi tot allò que preveu el pla d'actuació. El full de ruta que sorgeix avui serà una guia detallada del camí a seguir el proper any. Ara sí, ja per acabar, unes recomanacions de futur que el Secretariat Nacional ens agradaria dirigir al secretariat sortint. La vida útil d'aquest secretariat s'ha vist escurçada per les circumstàncies que van envoltar les eleccions del 2013. Malgrat tenir un mandat més reduït, acabem aquest període amb la creença que ha estat molta la feina feta, però amb la sensació de que hem tingut poc temps per organitzar... Hem tingut temps només
d'organitzar la cadena humana de l'11 de setembre i per posar mínimament en marxa els projectes. A partir d'ara entrem en la fase decisiva del procés en la que caldrà desenvolupar tots els projectes i saber-ho fer de manera que en cada circumstància s'apliqui el projecte més adequat. Per complementar els treballs imprescindibles que s'havia marcat aquest Secretariat Nacional haguessin estat necessaris els mesos que li faltaven per complir el seu mandat. Però les circumstàncies polítiques ens han fet proposar la celebració d'eleccions el més aviat possible. Per encarar aquests mesos claus, vitals i d'alta importància, cal una organització legitimada pels membres de l'Assemblea, sòlida i ben preparada. El nou secretariat comptarà des del primer dia amb el coneixement del full de ruta i, per tant, sabrà la feina que haurà de portar a terme. Hi ha un element fonamental que des del secretariat sortint volem traspassar al secretariat que sigui escollit a les eleccions. La necessitat d'estructurar el secretariat de forma molt diferent a com s'ha fet fins ara, adaptant l'estructura organitzativa al treball en projectes. Si el nou secretariat neix amb una estructura àgil i adaptada a la forma de treballar que s'està implementant, podrà ser molt més efectiu i el conjunt de l'organització en notarà immediatament els beneficis. Finalment, desitjar molta sort i molts encerts al nou secretariat que surti escollit a les eleccions del dia 10 de maig. I ara ja dono pas a la Irene Martín, coordinadora del País de Tots, en Jordi Manyà, coordinador del País que volem, en Ricard Gené, coordinador del projecte de Catalunya al món, la Rosa Lantorn, coordinadora de Signa un Vot, i l'Andreu Porta, coordinador del projecte de la desobediència a la sobirania, que presentaran l'informe dels projectes que coordinen. Gràcies a tots per la vostra atenció. Els escoltarem tots i votarem el conjunt d'un sol cop. D'acord. Bé, doncs...